El programa radiofònic de Catalunya Ràdio que repassa els fets històrics de Catalunya més lligats a l'aventura i l'acció, presentat per Enric Calpena, es fa gran. Per aquest motiu, s'ha gravat un programa especial obert al públic. Així, s'han reunit 4 dels que en algun moment en aquests 13 anys d'emissió han estat col·laboradors: els historiadors Oriol Junqueras, Josep Maria Soler i Sabater, Borja Antela i Agustí Alcoberro. La Sala Moragas del Born Centre Cultural ha estat l'espai històric escollit per celebrar els 500 programes de En Guàrdia, amb el títol 1714-2014. En l'especial s'han repassat els millors moments de la temporada, així com recordat amb un somriure les emissions passades. Jo penso que un programa d'història com La Guàrdia, sincerament, no és d'ells. Explicar històries, explicar contes, explicar fets del passat, em sembla que és molt entretingut. De fet, quan viatges al passat, viatges a un món absolutament diferent del teu, però que malgrat tot té molta relació amb el teu propi. És com explicar grans novel·les, però a més amb el valor afegit de que són fets reals. A mi em sembla que això el fa especialment atractiu. La història és molt atractiva. Hi ha moltes maneres d'explicar correctament una cosa, no només la manera de La Guàrdia, que probablement ha estat encertada. No, jo penso que divulgar història és com divulgar qualsevol ciència social. En definitiva, has de tenir cura de que sigui rigorós, al mateix temps apropar-te al llenguatge de la gent que et sent. En comunicació, qualsevol acte has de tenir en compte tant l'emissor com el receptor. I molt sovint el que passa és que no es té en compte el receptor. Jo penso que La Guàrdia, com moltíssims altres programes, no només La Guàrdia, òbviament, tenim en compte la gent que ens escolta, i per això crec que ha sortit per ara, com a mínim, força bé. És difícil que en una ràdio privada acceptessin un programa d'aquestes característiques. Més que res no perquè no tingui valor d'audiència, que en té molt i funciona molt bé i és líder d'audiència des del primer dia i en portant 13 anys, sinó perquè realment de sortida per una ràdio privada pot pensar que no és un tema prou comercial. Has de tenir una reflexió per part dels dirigents de la ràdio privada per pensar que un tema com la història ho és de comercial. De fet, programes amb ràdios privades sobre història n'hi ha molts arreu del món i en general funcionen bé, per tant no tindria per què ser d'una altra manera. El programa va néixer el 2001 i amb la participació de catedràtics i experts té com a propòsit aportar una visió crítica i rigorosa dels temes tractats. I sembla haver aconseguit aquest rigor, ja que ha rebut diversos reconeixements, com el Premi Ràdio Associació i el Premi Òmnium Cultural.